El grup català de tercera ref aquesta jornada només ha marcat 7 gols, 7 gols en 8 partits que tot seguit veiem. Juntament amb Hospitalet i Vilassar, el Figueres de Moisés Hurtado ja saben el que és guanyar. Els figuerencs ho van fer al sempre difícil camp del Vilafranca amb aquest gol de Timo al minut 57 de partit. Timo és un futbolista procedent del futbol base del Badalona que aquesta campanya ha jugat els 5 partits, 3 d'ells com a titular. Amb aquesta victòria, Figueres i Vilafranca empaten a 5 punts a la classificació, que més tard veurem amb detall. Els canyars van veure el que possiblement va ser el millor gol de la jornada, que fins i tot va sorprendre el càmera. L'autoria del gol és de Nil Garrido. Som a la feixa llarga, al municipal d'Hospitalet, on per fi l'equip de Cristian García coneix la victòria gràcies a un doblet de José Canario. El primer és de penal, que el davanter natural de Santa Lucía de Tirajana, Las Palmas, transforma amb l'esquerra i amb molta elegància superant el porter Alejandro Verdejo. 1-0 al minut 4, només 4, de la primera meitat. Seieu i traieu les crispetes perquè anem a veure el segon de l'Hospi. És José Canario que va buscant i troba el forat perquè la pilota entri a la porteria d'Alejandro Verdejo. No pot fer res el porter esconenc. Al final veieu, el futbol és això, és unió, és pinya, és equip. Marxem a terres gironines, on la Guinaueta va treure un més que valuós empat a un dels camps més complicats de la categoria. El Peralada d'Héctor Simón, que és segon a la taula, que venia de guanyar 3 partits seguits. Déu-n'hi-do aquesta gran aturada del porter Jean Carlos. I la Guinaueta de Luis Gallego, que fins i tot va tenir aquesta oportunitat, on la pilota no va acabar entrant de forma miraculosa. I d'un empat a 0 a un altre, entre dos equipassos. Els locals d'Albert Carbó van tenir l'oportunitat de fer el primer amb aquest penal, aquestes mans de Biel Farrés, però Eloi Amagat xuta el penal i la pica al pal de la porteria de Jonathan Morilla. El Girona B també va tenir les seves oportunitats, si heu vist aquest xut de Ricard Artero, més de 1.000 espectadors al municipal d'Olot, són dades oficials, eh? Els qui domineu el futbol cat sabeu que aquestes són imatges del Narcís Sala, on el Sant Andreu va obtenir la seva segona victòria al campionat. Per la mínima, això sí. El que sembla que és un clar penal que assenyala l'àrbitre Marcos Fernández Quintero l'executa Fasani al minut 33 de la primera fent l'únic gol del partit. I tot seguit una altra victòria que queda resolta per un penal. És la primera victòria de la temporada pel Vilassar de Mar, molt treballada pels nois d'Alberto Ibar Peque i que porta el segell d'Eric Pimentel, també conegut per Pime, el davanter gironí ex del Banyoles, que signava aquest llançament al minut 47 de partit a la porteria del Mar, amb la seva escopeta que reflexa l'alegria del davanter quan marca. Alegria de Pime, alegria pel Vilassar de Mar, que ja és nou a la taula, i alegria pel Sant Cristóbal, que té en Òscar Sierra un defensa, que no només és defensa, que és golejador, de fet és l'actual pitxitxi de l'equip, que és un sub-40, però que podria ser un sub-20 pel seu rendiment, i que dona, un cop més, amb el seu gol, els 3 punts pel conjunt d'Oliver Vallabriga. Sembla que no hi és, sembla que no apareix, però pop! Per qui apareix, s'endú la pilota i amb l'esquerra, zasca! Minut 83 de partit, 3 punts que volen cap a Terrassa i ara tot seguit us convidem a veure el resum de resultats i classificació d'aquest grup cinquè de la tercera ref.